Ciència d'escolitzar-se, estisonar les alans, el siti dels feixucs de bades, i quan els sants pugin al cel, es reunirà el comitè, es reunirà de bades. Nana torrada que ets, mil coses et fa el cervell, soliloquis i també consolaments, salts, traus, adaptacions, fandangos, equacions vils i rodolins ensabonats, pel cor, raona. El cervell calca, falca i desfalca, se la juga jugant a micado, bastonets de treure sense moure, i el cervell gira, mira i remira i s'estudia i tot, pel cor raona, crida la melsa, jo també et raono, però no tenim orella per ella. El cervell discuteix àdhuc i discuteix malgrat, s'empatolla amb la política de la ronyonada, fa aigues, fa col·lecció d'acudits, fa mentir, fa sentir, fa dissentir, pel cor raona. I així és que fa construir-hi, de guardamar, de la vila nova de la raó, la salivera dels horts i de les hortes. Quines coses et fa bordar les oques i si no vesten, despreocupar-te, a celebrar-te, al canar-te les cicatrius del catre, saborejar el sabre i tastar-ne el tall, d'ell basta antic amb la llengua, la moïnadora i la miraclera. Qui vol un sac de patates? I a dins hi havia una nena. I a dins hi havia una nena, la nena molt baix ni d'ai d'ix per les bones, dels núvols a les potes dels cavalls, com si en sent madures, en comptes de caure i esclafar-se les figues madures, pugessin al cel, obrint-se per la meitat, oferint-se per llur cara d'icones, o cor, per reborxar raones, a l'hora de saborejar sabre, i entre setmana també, una fosca de cervesa omple els canals, túnels i caus a les comarques de muntanya. Els professors de medicina s'han quedat amb la paraula de boca. M'agafaràs per les orelles i em tombaràs. Mentre en trombes mil atreviments nous de pors que ni te les pensaves. Té, i seguint a la tassa del cràter l'infinit, entre dos semàfors, un cantador de cantonada canta a les 15 o 20 milles acorralades ui, entre metàfores semafòriques, de pa torrat en groc, taronja, intermitent, durant un parell o tres de segles o cantúries. La realitat també ha sigut intermitent. El bon ritme de 1600 engegades i apagades per microsegon. L'únic que es va mantenir constant sense apagar-se tots aquests temps va ser clar esquerra la guitarra vencida. Encara no veig un fragment davant dels ulls. Amb dos trauets al meu dos ulls i lluny els fragments i descens del porró flotant en un cercle al voltant de la costa a una distància de mig poc un cap. A molts llocs no em deixen entrar. Llavors, invisibles, he vingut a la porta de darrere, entro a totes les rebotines, a totes les ciutats, a les rebotines, a les reunions mig secretes, als soterranis, sols ens fragments roman en iridescents, invisibles, de mort o en temple, de prohibit passar a prohibit passar. Arrupit a terra al costat de l'orga, veiem el ball dels escolts d'en Pere de la Riera, dels escarpins de la Magdalena, la tan nena, dels pebles calços en Sebastià de Panamà, el que era el centre del món, seria el centre del món, una distància d'uns mil anys per a mil anys. I he tingut el material, no es troba la nostra galàxia, si no és que el món té el món de les infantes, no fies, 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 no fies,
Sols el sentir l'ànec, amb la dreta el
l'estima, a l'esquerra la butxaca, la jaca, el butxacó, el jaquetó, corporal, sols per a l'ànec, salmó, tan fluix que els culs de rots de les ulleres li s'emparejaren corporal. Camió carregat de tomàtic i relliscat d'estribord, i salmó comentar i paterri, mac, mac, formant judici final de l'instant que es llançaren a l'abordatge de l'instant següent. Al bar, tal com tu dius, se n'ha anat d'avui també, també se n'ha anat amb ells. Correu, doncs, porteu-me la camisa, si us plaga, de però, i la grossa, la pobra, l'anciana, la pobra Anastàsia Micolona, què en farem? Haurem de deixar-me el seu pan mal de genera somrienta, somolenta, ella que segur de fer la terra retratada remuntant unes xarxes que no havia vist mai, ella, però el padrís pelant la fava, els grans artistes a com se diuen, els sobrerealismes, el por, Dostoyevski, jo, hola, de Dalí, de Dalí, ella que quan no geia quasi sempre estava dreta o asseguda a la cadira i només vista remenant les cartes per nosaltres. No la podem deixar, decidit que s'embarqui. Sempre serà un pes mort que deu gerinar el vaixell. Sí, clic, vine cap aquí, fill de Martí. Vés-te'n cap allà, rebacallà. Si serem socis enfonsadors del diari, crearem amb la mirada menjadors, semblarem uns sobre quants realismes, respectivament quadrats i descentrats, en mica dins, i tot serà adorar flor de pèntua. Adorar ja no es distingeix de res, ni diguem de triar l'arma i d'octava, entre el bistec de tu euro o l'armilla preocupada. Que bèsties, a cops d'armilla pebrotada, no, prebrodada, trobarem amb la mirada menjadors, cuines, sales, un, tu, no hi eres. Un altre tren que passa de llarg per fer-nos companyia. El Nicolón o Simón es volia embarcar. No volia deixar els fulgons sense netejar. Potser tenia por de trobar-se amb tu, un Flavio B, que era de Salteres. Va costar més que l'Argros i Sarra de Marca. Demà, tots els supermercats, ai no, que era ahir, sols s'il·luminaran amb les termes. De cera, tota la nit, oberts per als filòsofs traspassats. Un vent degenerat, els cantaran un tango, sense forma de tango, això sí, un tango sense forma de tango, això sí, posant a tall d'espasa una ampolla molt trencada i a tall de metralla píndoles de microllet, eixampladores de l'enamorada de l'amor i del ignorat seu d'ella, l'ànima, de quina bona part vols, de la bona simona, si et sembla, i ell és l'ànima, la tercera filla, la tercera filla humana, la tercera filla humana, la vella, sols l'amor tingui prou sols d'enamorar-se d'ella, adorar-la no es distingeix, sols com pobre home, amb cabells en xarra i amb mitjons per la neu, ens interpel·la, ens neteja, ens dona un nom nou, ara amb aquest nom nou ens coneix de sempre, per exemple, i per sempre, i el peu nou en diu, mira, diu, amb la part de les cordes, et dirigeix la mirada i les crestes, i els mitjons xops de neu, i la meva testa, tu, i et diu, mira, no et recordes de mi? No, sí, home, sí, no, fórmula màgica, la paraula sagrada, que tampoc no funciona. I hem treballat junts. Però els anyors trellets són tots uns peres ximples i a escola, a casa, només els ensenyaren a estudi, només van aprendre una cosa que es diu passar de llarg. El que es diu fer el que no saben fer, només ho saben fer cansa a casa o amb certs angles de certs corredors, però la bugada passa el seu apel i el nostre planeta murmura. Remulga, si us clou i s'encongeix, no més d'un centímetre molt petit i molt petit. La coberta de la piscina municipal murmura, remulga no pas per dir, molts mots, no, més aviat pocs, però il·legibles, i aleshores, ai, aleshores, justament el que havia profetat, tant i tot bé que en era. Doncs, l'oficina coberta municipal es desprèn del terra, de la terra, de la cantonada, de la plaça, de la ciutat, del poble, de l'hotel, de la carretera, del carnisser, i se'n va a estratosfera amunt, portant-se en els banyistes, els quals, per cert, que guardant la roba de la roba, són una mostra d'atzar de lletna i humanitat en calcetes. Unes persones poques, de diferents venes, fins n'hi ha un, l'espècie dels que no van mirar a la piscina coberta municipal, per aquest dia, per cas o per fortuna, mira, va per troposferes enllà d'estratosferes. També n'hi ha algun de l'espècie dels que no ximplets estrangulats
tots els actes mentals que estan viant, i posar òbriques irregulars i dents de 7 i 8 dimensions, contra la gravetat, força en taula, agafats pels pols en un desert de bòlics, cimarà ple el paradís, acusen la vella rupida, perxonassa i la llança de l'espai, sense posar-se les ungles, sense batre el dia, sense perdre la vista, sense una llet de caigues. La vella en una òrbita, així que cada 7 generacions passa, dues vegades seguides per al nostre punt, i ens altera tota la gravetat, o l'estat de gravitació, cosa que ens agafa l'estat de sorpresa a tots, menys els tops, que ja s'ha d'entrar els tops. Els tops són el meu símbol per als tops. La vida sense anestèsia representa la vida sense anestèsia, abassegats pels pèls, els espirituals pèls de la matèria dels arcàngels, tan plens de força de dels arcans, amb què ens juntàvem o ens juntàvem. El què? Sí, home, els canvis de casa, de parella, de tripulació, d'estil, sempre van sols a ben mantega. Sempre van sols a ben mantega. Per molt que sigui l'espiritual mantega dels misteris primigenis, que eren els sucrosos després, sí, home, els canvis de casa, de parella, de tripulacions i coses per l'estil. El sí al porró, un vaccí al vi, la perdonau-li, era massa de missa, l'imputable no evoluciona, la revolució ni s'imputa, qui ho havia de dir? La mica una anestèsia a alta mà, la joanessa d'òrbita, la Maria Sebastiana que arriba pels camins, la tan ingrapent no ho sé, l'Enriqueta Pitalco, de gira pels mercats a l'Antari Dios Rotomori, i el Pere Ximbre d'en Palau. Els caminants descalços semblen perill aparent d'haver-se d'extingir front manejats amb un nom flexible i cruixidor. Són els encerebats. La teoria dels quatre moviments de moment la tenen aturada. Diuen que això no hi ha perill que passi o passi un d'anar. És un passiu bé subjuntiu d'aquells passats per aigua pretesament beneita. És els astres, Arturus, conills en totes les direccions. Amunt, Serrat, tres serres, un duplicat de 8 per 8, comptat amb els records, la joanassa en òrbites, el cant d'un rentem, no ho sé, l'ànec salomònic, va, va, com que el tipó negre, que la timonera dins de got, el cadavell del tercer pis, i el món en si, sense mossegar-se la cura, sense batre un euro, sense perdre de vista, sense la segona vèrtebra vertical començant de nou, el tòtem sol ha girat uns 45 graus en els seus peus de fusta amb la seva neta llança la medalla fusta per quedar més de cara al camí nou. La vella, la de la cresta de les oques, sentencia. Camí nou, arribi. Encara que segons l'altra gran adopció de l'altra interpretera, camí jo, cabrell, significant que ja de part de l'altra interpretera era cabrella que aquí, sí, cabrella, que aquí puc acollir. Els seus avantatges i sense els avantatges, com diu. La plena de ple que el padrer estrena immortalment, eternalment s'estrena, com vulguis dir-ho, i apenes ni si es nota que es desensuri ni res. Que qui tot aculli ha de sofrir que li arrosseguen animals de diferents espècies i que li plantin llavor subides inferiors i una mica superiors a tot el regne vegetal. Algunes no li llengua llarga, les algunes per fer boca, posades a tot, mig, mig, com tu i com som. Bullia, feia els nits i s'esbrunyien. I calia acabar-se bé la guerra de cultura de la poesia universal. No la mar i els festes, fins hospitales, ni en remenés ni ja en rec, en patir, ni en tornarir, ni en batre, ni en corretar, perquè, insospitadament, agafaran pel tron entre sospites i sospits, i que ni puta de cor de cor, i que ni puta de cor de cor, ni pau de seu, ni cor de pau, ni en vers escriu, només es marca de postres. S'arriba amb petxamant, cada fallit, realment, tota la vida, figura que s'admeten visites en hores fixes, o normalment tota la vida figura que s'admeten visitetes o en hores fixes. I un xec li salta l'abordatge pensant, ja hi som, i em se pregunta un d'un gent una mercaderia es passava per la via, per allà, un grup
gruixos d'orella d'asa de mig microsegon de distància. Li va semblar llarguíssima. Va tenir temps de fer-se amb uns ous, de trencar-se una carta, de disparar-se l'arma a l'aire, de trencar-se una cama, de llevar-se a cagar-se amb Déu a sobre. I sobre tu, doncs mira de tu, formiga arrossegada pel progrés, pel progrés representat per l'excavadora coberta de pintura groga, una groga d'un groc de sistema nerviós, un nerviós de la ritarda i de bastos mal vistos pel vell, el teu veí molt emprenyat pel soroll, pel soroll prohibit per l'excavadora coberta per l'excavador, que és un jugador empadreït, expert, de pedra, de mania, increpament, corrai, montador. No t'espanta que tu entri, doncs et recordaré una història, molt estranyuda ni tot, com que ha sigut tan insensata, n'has jugat l'as. I ella respon, pon, que conadora pot pondre. No li calen columnes d'Hèrcules o Herculanes, ni el permís de Martí Romà en general, ni els nocturns lladrucs de la llunyania, sol s'acompanya d'un cloqueig humil, car l'humil no fa ni un mil, ni nu, mil. Encara que s'empedreixi així, o es pugui empedreir d'ahir o avui, perquè a vegades ho sembla, és perquè té el talent, la peça d'ala. O si vols dir-ho així, la peça embala, la que s'embala, la cata, la feta catada, si quota tota, així creix, creix, s'eleva, s'eleva com un ou, compon un ou, deixa humilitat, parlàvem a la vora del foc, a la vora del foc central de l'òrbita, a vegades, i a vegades lluquíssim, o si tu, amb vosaltres, es donen la mà, aquesta distància que dic, i una finestra que tanca mig malament, aquest centre descentrat de l'òrbita, i un groc gens lila, aquesta última vora d'escosilla de l'espai visible transitable i un desert de torn com flux cercant la força que sols un desert li agrada, saps? Que un i un siguin quatre. La pedra valva que acompanya les grans decisions. Si existíssim, si no, la pedra cobraria la facultat alta de parlar i en veu alta sostindria i sostindrà la idea nostra platònica del donar-se la mà. Per si tu, nosaltres, lluna i llanterna, gargantues i pentagruels, por i tremolor, el mestre i la margarideta, el roig i el negre, la criminalitat i el castigament, es donen la mà com ara la mort i la primavera, l'evolució i els principis immutables, furor i misteri, A i B, les dues Catalunyes, canyes i fang, ais i ulls, ais i ulls, Catalunya i selva, la Cristina i la Guerra Gran, pares i fills, la Sílvia i en Bruno, tot és ara i res, tu i jo, i el títol del llibre és D'amic i amat. I si donen la mà en visions i càntics, encara i encara, la pedra mig valva que acompanya les grans decisions. Se la va davant de la creixinèssima potència i el pa de navegar, l'altre pa se la va sempre pregunta. Si te'n recordes, tan sedós, tan sedant, tan sedentari, la recega de la victòria, el torrent que li passa la vora i el torrent del xiclet, que les sales de Montmat són de ranca dels baixos i no ve ningú a recollir-los. Un nen tu com una pedra de l'altavi porta els cabells i també clames a tinta de closca, fa fotre els broms, fuig de la pensió, l'hospital o el que sigui, i va a cel·les a terra, en un tremor de casa enmig del mas, per a la fira de la plaça nova, a la vora no, a plena fira de la catedral, allà on tothom el pugui veure, en un tombat del camí que anem a Nadal. Més important que curar-se, més important que fer llit, i potser tampoc ni curar-s'hi, més important que rebre la llum a la pensió o a l'hospital o el que sigui, és la seva obligació mostrar a tots els grans i petits, a tots els grans i petits amb menjats, la fosca del centrari. La força del centrari.
seu oli, la fonda del seu mal, la forma de la seva formitat, la fòbia de la seva pell, la força de fer-se el mur, la fosca del seu crani, la força del seu oli, la fonda del seu mal, la forma de la seva formitat, la fòbia de la seva pell, la força de fer-se el mur, com una estàtua cítara purulenta, Jerònics, anellets 11, d'obi de nou. Ja en sap més que tu i que jo de castigar-los dolorosament el pogró de la indiferència. Els indiferents, un és diferent. Té el dolor al punt de dalt, té el mal al punt de tot de dalt. Sap que pateix més segurament que els altres. Se sent obligat moralment a compartir-ho. Per això ha fos els plums de la presó, o com se digui, i ha baixat a ciutat. Ara que hi ha les fires, i no demana, no, només ofereix, gairebé ofereix, i ofereix tot. Som! Vull tornar-me'n enrere, sents! Vull tornar-me'n enrere, vull recular 3 hores avui, 3 hiverns, 3 enteres edats, fins als meus 11, reprendre el fil del mal somni integral. Les ombres insospesats portem, 11, portem 11.000 anys verges, portem 11.000 anys verges lluny, mig mal passant de llarg del mal caricatura, excepte que l'atura tot, el mal caricatura, càrrega dura de criatura, tot t'atura. Tret el torrent d'homes i dones que li passen a vora, l'esquitxa de fang, l'esquitxa de merda, l'esquitxa de panetes d'or i de cançons. Ens té molt de cos ferir, eh? No ens cap al cap. Ens cap al cap. A ciutat de la ciutat, de cartona, que el teu cap és un de visto. Ara tens el poder únic, la vida que has dit de distracció única. Vull regular 100 i 100 d'estafadors es troben fent cua, 100 i 100 d'estafadors es troben fent cua a l'única farmàcia oberta. Són festes. Necessitem marcat per als voltons i no mirar. No n'existeix. Voltens no existeix gaire. Robert, has vist? El cap de Cantet és un cap de visto cremat i encara fumeja, mira. Però Robert, cremat no diu res. S'esgrifa amb els arcs de moneta que les entranyes de la seva dona. Un incendi, un dèlit i descominou ha deixat la ciutat fet un desert. Un cementiri de llocs, sense cap interès per ella mai més. I fa les entranyes estranyes, estèrils. Estèrils, a totes dir estèrils, no. Però en el sentit de poder, sí. En comparació de fira, sí. Quants anys fa que dura aquest diumenge? Quants anys fa que dura aquest perill? Cada cop s'origen de perill, perill. Coses, objectes, animalets, pamets i fills, fill. Coses, coses, coses. Roberto, què deies? Quin idiot? Ah, sí, d'això, que se n'ha tancat l'oberta de les entranyes. Aquí sí, mira, toca, però el poder ja s'allunyava. Deixant-se arrossegar per un torrent de corranderes fermolaires que li passava la mora. Cancionetes i pàtriques enllà. No li apaguen, com que li apaguen el nen del cap del mal car que el fa molt per mi. El maco, carga argent, el va més que la veu, tant no va ben volar. És cap de sofrir, parat, la Roberta, que el Robert, tampoc no s'hi confita des dels contes. Ja el tornarà la meva en termini de monia, una mica, potser, s'estrenarà. Vella, que no cal les entranyes mai més per a l'estrenar-se. Per tant, no sap gaire, ni se n'estrena pas gaire. La humanitat camina, va, de cap, a la guillotina. Diu, diuen que s'ha espatllat. Quasi sempre en aquests casos, clar, hi ha una parella d'idiotes que estan més endarrere. Ell infla el pit i ella s'infla els pits. Sobre la llengua de roca malgastant llum, abocant notes i notes, de no cap violí, sembla mentida que s'ha fet tan fosc. Sembla que no s'hi hagin de poder veure ni els cecs. Cada vegada que se'n va a l'una atenció, la terra baixa gairebé un pam de joligut, brau la vanilla, brau tristomat, brau brau. Cal dividir la vida al sol i curiós de l'altre de poble. Tinc un ramoreig de rebre la ciutat, esperant-se en temps, però tot rebre ara.
Pusarte, Stick, Flag, Hot Plume, Falbots, Tot de Mouer, Contemplació del començament que dels animals. Cedes invisibles i visibles. A 8 anys, sol, abandonat al bo, plora. A 10 anys, un cor, l'extens discurs de la merda i el de la merda. A 20 anys, el primer de la vida de la vida de la vida. A 30 anys, el primer de la vida de la vida. Thank you.
facin una nova cançó, una música de sols, una xarra de les oportunitats,
habitació. Totes les pensions agudes i per haver. Tots tindrem habitació. L'última nit, o la nit abans, no sé exactament. Per assegur. Per escoltar tot el barri. Merci, merci. Merci, vous pouvez vous applaudir, c'était bien le bordel. Bon,